Aquesta cruïlla de la Ronda Brasil amb la travessera de les Corts es convertirà en el primer encreuament intel·ligent de Barcelona. Compta amb un sistema de sensors que regulen les fases semafòriques en funció del volum de trànsit que circula. D'aquesta manera, el dispositiu, que està en fase de proves i que es posarà en funcionament a l'abril, permetrà que la cruïlla s'autoreguli i funcioni de la forma més eficient possible en un punt conflictiu de la ciutat. Està situada prop del Camp del Barça i s'hi poden fer fins a 8 tipus de girs diferents. Aquest és només un exemple de redefinició de l'espai urbà que s'impulsa des de l'Ajuntament i que consisteix en la definició de les anomenades superilles, uns espais on es vol que el vianant sigui el protagonista, alhora que fomentar la biodiversitat, el verd urbà, la cohesió social i l'autosuficiència energètica a través, per exemple, d'incentivar la instal·lació de plaques fotovoltaiques als terrats dels edificis. Barcelona està composada de microbarcelones, que és alguna cosa, és diferent d'un barri. És més aviat alguna cosa relacionada amb la personalitat pròpia d'un conjunt de carrers que doten la ciutat d'aquesta variació. Les ciutats que ens interessen són les ciutats fractals, les que són composicions de moltes ciutats que es complementen elles mateixes. En els propers 4 anys es posaran en marxa 5 superilles a la ciutat, tot i que el projecte neix amb la vocació d'estendre's a la resta de Barcelona. Estaran ubicades al Poblenou, a la plaça de les Glòries, a l'antiga i a la nova esquerra de l'Eixample, a Hostafrancs i a la Maternitat i Sant Ramon. Aquesta última és la que està més avançada. Al carrer Benavent, per exemple, es farà una microurbanització a la zona del pàrquing provisional. S'aprofitarà per obrir el barri aquest solar municipal, adequant-lo perquè esdevingui un espai verd, mentre redefineix l'ús definitiu que tindrà a la zona. El projecte vol recuperar espai pel ciutadà de manera que reorganitzarà el trànsit en determinats carrers i no es descarta restringir la circulació de vehicles en determinats moments de baix volum de trànsit, com en cap de setmana. Les superilles són projectes oberts, de manera que qualsevol actuació que es proposi estarà subjecta a un procés participatiu amb veïns i entitats.